Allà a l'Àfrica hi havia un bosc en el que sempre feia vent. Per això les fulles dels arbres es movien d'un costat a un altre, els matolls, sempre tot estava en moviment. Fins i tot un bassal que hi havia, les seves aigües sempre estaven bellugadisses. Amb aquell bassal hi bevien tots els animals d'aquell bosc, i sobretot el lleó. El lleó ja procurava que quan ell anava a beure no hi hagués ningú més, i això ho sabien els altres. Va passar una vegada que durant tot un any seguit no va ploure ni una gota. Les fulles dels arbres es varen assecar i van caure. Els matolls es van assecar i el mateix bassal també es va assecar. Tots els animals no sabien què fer, no sabien a qui demanar ajut, i finalment van gosar anar a trobar el lleó. Lleó, tu que ets tan poderós, ajuda'ns a buscar aigua o morirem tots de set. El lleó, tot cofoi que anessin a buscar els seus favors, se'ls va mirar i sense dir res va dir, bé. I se'n va anar caminant per sortir del bosc. I sabia ell que a l'altre costat de la sabana hi havia un altre bosc i potser allà trobaria aigua. I va caminar i caminar. Va estar 2 dies caminant sense beure aigua. Tenia molta set. Ja començava a desvariejar quan de sobte va ensumar a l'aire una olor coneguda, una olor dolça, perquè els lleons, a distància, oloren l'aigua. Això el va animar, va caminar una miqueta més de pressa i, efectivament, allà al davant va veure el començament d'un bosc. Es va apropar, se'l va mirar i li va estranyar que en aquell bosc no feia vent. Els arbres estaven quiets, les plantes no es bellugaven i al mig del bosc hi havia un gran bassal. I aquell bassal tenia les aigües tan tranquil·les, tan planes, que es podien reflexar els núvols a sobre de les aigües i tots els arbres que hi havia al seu voltant. Molt content, el lleó, i amb ganes de beure i de pagar aquella set, es va apropar a la vora del bassal i al posar el cap per anar a beure, va veure allà un cap de lleó que se'l mirava. Va recular ràpidament i va pensar, deu ser el que mana en aquest lloc, però jo tinc que beure, m'enfrontaré amb ell, el faré fora. Va treure les urpes, va obrir la boca i va fer apropant-se a l'aigua. Però també davant seu tenia un gran cap d'un lleó, amb la boca molt oberta, ensenyant els queixals i les urpes. Va tornar a recular, tot espantat. Però què haig de fer? Jo em moriré de set si no lluito amb ell. Que sigui el que vulgui, però jo haig de beure aigua. Va agafar esbenzida, va començar a córrer i quan va estar a la vora del llac es va llançar dintre l'aigua. Va beure tota l'aigua que va poder, sense preocupar-se. Quan va estar satisfet, va mirar al seu voltant. L'altre lleó no hi era. Aleshores va comprendre que l'altre lleó era ell mateix, reflectit amb les aigües tranquil·les d'aquell llac.